Venga, Mar. Aviam, dic, hosti, dic, que raro que he agafat això, aquest canto. Que no Venga, toquem Mar. mai? Vinga, ara creua't. Venga, Marc. Bé, bandera i l'invertir i la col·loca. I fora la roca. Fort. Aquest pas tu fas així llarg, també? Pujo més als peus. Ah. Dóna't una aire aquí. Però amb la mateixa mà. Fuges una mica el peu i pilles la. Mira, va caient. Ja, ara vinc. Vale, sí, sí. Y esta es la primera. Vale, sí, sí, va. Madre mía. Aquí si fijas que pues chapa. Venga, Mar. Me anima, va. Venga, rebota a la izquierda. Recuerdo que te has y creo que y ya es casa, va. Muy bien, Mar, muy bien. Hostia, tú le vas así, Carles? Tampoco, ¿no? Yo agafo dos merdas que no he tocat. Al costat de la cinta. Al costat de la cinta hi han dos merdes. Mira, el peu atlet i bici. Una mossega més que una altra. On té el peu ara? Ara ja es veia. Aquí s'ha de descansar. Sí, el peu. Ara no pot ser la resta. Espera't un moment, Sàlia. Vaig, Guille, eh? Sí? Vinga. Sí. Vinga amb tot, eh? És molt ràpid, això. Venga, man. No, no. Pues venga. Obre el trau esquerra. El trau esquerra. Ara, va. Venga, tanca. Trau dret, va, va, va. Venga, bloqueja. Venga, bloqueja. Venga, Marc. Venga amb tot, el teu peu, va. Va cap a dins, venga. Venga, ale. Venga, venga. Ale, corre, venga, ale. Venga, ale. Tira-t'hi, tira-t'hi. Va, animal, va. Aguanta. Bé, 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 bé. El peu esquerre amunt. Bé, va, Marc. Molt bé. Bien. Toma! I a la puta! Bé, bé. Bé, bé. I a la puta! Amb la bici aquella, eh? Molt bé. Aquí tens el canto que t'he dit, que l'he marcat. Aviam, ara el toco. Entres tota la mà. No juguis, ara. Ah, és bo, és bo, eh? I ja t'estires aquí el següent bo. Molt bé! Guille, n'hi has de donar una altra, va! Guille! Guille, n'hi has de donar una altra! Merda, tia. Guille, què dius, tio? Flotant! Molt bé! Guille, tio, va! Fes-ho flotant, tio. Sí que
Jo em canso, sí, eh? Vinga, avall! Bé, animat.